Bona nit. Bé, faig aquest vídeo per felicitar la Tamara i l'Adrià per la decisió presa per la injustícia espanyola de tirar enrere les acusacions de la Guàrdia Civil per terrorisme que havien dut a terme contra ells dos, per expressar-se lliurement en una suposada democràcia, que és el que diuen a Espanya, doncs acusats de terrorisme. Ara ho portarà un jutjat i estudiarà la causa i si alguna altra cosa, que òbviament no hi hauria res, perquè és llibertat d'expressió, però ja veieu com actua la Guàrdia Civil. La Guàrdia Civil, quan no troba res, s'inventa terrorisme. Quan no troba res, s'inventa delicte d'odi per defensar la llengua catalana a l'aeroport. Quan no hi ha res, s'inventa el nom d'un poble per ficar-ho als atestats i fer més creïble un relat de violència fictícia a Catalunya. I la Guàrdia Civil fa el que vol. I més que semblar-se a una policia democràtica, s'assembla a una policia d'un estat feixista. Potser encara tenen rèmores de que quan hi havia el franquisme, els grisos, etc., podien fer el que els donava la gana i ningú actuava. I ara en democràcia doncs sembla que han de baixar una mica els fums i han de començar a actuar amb seny i deixar-se inventar les coses. Espero que la nova causa o el nou jutge que ho agafi doncs trobi això, que no hi hagi res i que quedin en llibertat. Per cert, avui llegint la definició de terrorisme, el diccionari de l'Enciclopèdia Catalana deia que terrorisme és el que un moviment polític fa amb violència per atemorir una població i aconseguir els seus objectius. Doncs bé, l'1 d'octubre podríem dir que van patir terrorisme perquè un moviment polític, l'espanyolisme de Ciudadanos, PP, el mateix rei, van ordenar a una policia uniformada causar violència per atemorir la població perquè no pugui votar i, per tant, aconseguir així l'objectiu de l'unionisme, que era que no es votés, que no s'aconseguís la República de Catalunya. Es podria dir terrorisme si ens cenyim només a la definició, no? Res més. Visca la República de Catalunya i, de nou, enhorabona.